Bon dia, gràcies per vindre en aquesta roda de premsa que convoquem a través de la taula del Sénia. Estem per fer la presentació de lo que serà el nou president a partir d'avui, no se pot dir, que és Dani Pallarès, l'alcalde d'Herbers, i també per donar-li el que és l'acomiadament al president sortint, Antonio Ollés, l'alcalde de Santa Bàrbara, que també farà un balanç de l'any passat, del 2022, de tot el que ha estat la gestió de la taula del Sénia. També agrair-li a Tere Adell, la gerent de la taula del Sénia, aquesta convocatòria i també per l'impuls que li dona a la taula del Sénia en totes les activitats i totes les reunions que anem fent amb els alcaldes del que és el territori del Sénia per a no deixar caure o deixar morir aquest projecte tan interessant i tan engrescador que és la taula del Sénia, que al final no és res més que ajuntar i compartir en tot un territori els neguits i el que són projectes nous que l'únic que fan és unir i teixir aquestes aliances fortes entre el que és la gent de tot el riu Sénia, de tota la taula del Sénia. Jo, sense més, li donaré la paraula primer a Antonio. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Guillem, alcalde de Vinaròs, per acollir-nos en aquesta sala, que és la mateixa que l'any passat vam fer la presentació meua com a president, i avui farem la de Dani Pallarès. Bé, jo voldria fer una valoració una mica de com ha anat l'any 2022 i una miqueta d'entrada ja del 23, destacant una sèrie d'aspectes, i començaríem per el tema de l'ocupació. A la Mancomunitat de la Taula del Sénia, la veritat és que tenim una molt bona participació per part de la Generalitat Valenciana con el projecte Labora. Hem tingut un taller d'ocupació en 10 alumnes, en una subvenció de 240.000 euros, que continua també el 2023. Tenim també 4 joves subvencionats pel programa de garantia juvenil, en 62.000 euros, i també començat durant l'any 2022 s'està fent un itinerari formatiu en una altra subvenció de 60.000 euros. Per tant, un aspecte molt positiu en el que és el foment de l'ocupació. A nivell de turisme, i destacar en l'ajuda de les 3 diputacions, se continuen fent actuacions en matèria d'oleoturisme a les 3 províncies, en el tema de senyalització d'àrees i també el que són camins pel mig de les oliveres mil·lenàries. A nivell d'agricultura i medi ambient, aquí és un punt molt a destacar. Ja sabeu, a Catalunya se va aprovar la llei 6/2020 de protecció, conservació i posada en valor de les oliveres monumentals, però ja han passat 2 anys i fins ara no s'ha portat a la pràctica, no s'ha desenvolupat cap reglament, i des de la Mancomunitat s'ha fet una labor discreta, però contínua, d'anar insistint i recordant que cal concretar aquesta llei en un reglament específic per tal de, sobretot, concretar les ajudes que arriben als pagesos que fan l'esforç de mantenir aquestes oliveres mil·lenàries en producció i vives des de fa dècades, segles o inclús algunes mil·lenis. Això va quedar palès al desè Congrés d'Oliveres Mil·lenàries, fet a Ulldecona el passat novembre, i els 91 participants que allí estàvem vam dirigir un escrit als governs català, valencià i a l'Estat reclamant-los ajudes urgents per a les oliveres mil·lenàries, bàsicament pels propietaris i tot el sector de l'oli. La resposta del Ministeri ha sigut modificar el reglament de la PAC, que ja sabeu que fa poc va començar un nou període, el 2023, incorporant un ajut associat a l'olivar amb dificultats específiques i amb alt valor mediambiental. Pensem que tots els olivars, o molts dels olivars que tenim aquí al territori del Sénia, podran entrar en aquesta especificació d'altes dificultats i d'important valor mediambiental, i esperem que aquesta sigui una via d'ajuda important per a tots els pagesos que es dediquen a l'olivera. També en els governs català i valencià s'han tingut reunions molt esperançadores. Recordeu que en el que és la llei valenciana, que ja fa molts anys que existeix, no obliga a res en el sentit d'ajudar els propietaris, però se continuen mantenint converses, igual que es fa a la part catalana, per tal de concretar el que us deia abans, les ajudes que han d'arribar al sector primari i a la gent que al final són els que s'encarreguen de mantenir aquestes oliveres. I finalment destacar també que durant el 2022 se va rebre el premi al garrofer monumental, el millor garrofer monumental d'Espanya, que va ser un garrofer de Càlits, al municipi de Càlits, el garrofer de Cabanills.
Un altre aspecte a destacar són les jornades europees de patrimoni. El 2022 es va fer la novena edició, en les 8 anteriors ja portem recomptades 162 activitats en les quals han participat unes 9.180 persones. I l'any passat el tema era patrimoni sostenible, se van desenvolupar 21 activitats entre els 27 pobles de la Mancomunitat i al voltant de gairebé 1.000 participants, 986, són concretament els que tenim relacionats. A nivell institucional, bé, justament avui, suposo que tots lo tenim al cap, 14 de març, van passar 3 anys des que es va decretar l'estat d'alarma i vam quedar tancats a casa nostra, no? 14 de març. Afortunadament, el 2022, tot el que és el tema del Covid va quedar una miqueta ja endarrerit, atrás, superat, i es va poder fer la 17a mostra de la taula del Sénia, que va ser a Godall, coincidint a la seva fira de l'oli i de l'espàrrec, i també a l'octubre, primer cap de setmana d'octubre, es va poder fer la festa del Tossal del Rei, com es venia fent anteriorment, no? Que és una festa que organitzen els pobles fronterers de la Sénia, la Pobla de Benifassà i Valderroures. Hem tingut al territori 2 visites institucionals, a destacar la d'Albert Valle, tinent d'alcalde de Barcelona, i la de Joan Oliveras, el president del MENAC. I un altre punt, pensem que és molt important, i sobretot lo serà a partir d'ara, és que després d'una carta enviada als presidents Puig i Aragonès i de la visita d'alguns alts càrrecs, finalment, fa ara uns 10 dies, s'ha signat un protocol de cooperació entre els dos governs, el català i el valencià, en el sentit de crear convenis sectorials, després us ho explicarà millor el president entrant, però serien uns convenis de diferents àrees, diferents sectors, de sanitat, d'infraestructures, d'emergències, d'ensenyament, per tal de cooperar els pobles que estan a banda i banda de la frontera administrativa que marca el riu Sénia, que de vegades ens trobem situacions que serien molt millorables, podríem dir, i es tracta de posar fil a l'agulla i a partir d'ara establir uns protocols, uns convenis per tal de fer la vida més fàcil a tots els nostres convilatants, siguin d'una banda o de l'altra del riu Sénia. Important també destacar tot el tema del CIPAM. Sabeu que el territori del Sénia està reconegut com un CIPAM a nivell internacional. A Espanya solament tenim 5, si no estic equivocat, tenim 5. I el territori sénia és un d'ells, reconegut el valor important que té tot el cultiu tradicional de l'olivera i la conservació que té i tot el que significa. S'ha participat en 2 webinars a nivell internacional, promoguts per la FAO, un que va ser a Itàlia, versant una mica al voltant del món de l'oli, i l'altre a la Xina. I finalment, per destacar alguna de les coses importants durant el 2022, ha sigut la participació al projecte Valsipam. Valsipam, som un CIPAM i el que es va és valoritzar a nivell turístic aquesta riquesa que tenim, per això se diu Valsipam. Bé, es tracta d'un projecte molt important, un Interreg Sud-OE, són projectes que promou la Comunitat Europea, d'1.140.000 euros, en el qual han participat, hi ha 9 socis, els diferents CIPAMs que tenim a Espanya i alguns de França i també de Portugal. Se van fer uns 3 tallers, el primer de tots al Valle Salado de Añana, que està a Àraba, si no estic equivocat. Després van vindre aquí tots els participants al territori Sénia, penso que se van emportar tots una molt bona impressió de tot el que tenim, perquè a part de tot el patrimoni que tenim en oliveres, a 4 passos tenim unes platges magnífiques, un delta de l'Ebre molt bonic i molt explotable turísticament, i també tenim tota la part de la muntanya, que és una riquesa que tenim molt ben conservada en uns pobles que mantenen el seu esperit des de fa segles. I també, com a fruit d'aquesta... m'oblidava, se va tancar el projecte Valsipam ara fa poc, al mes de febrer, a un últim taller que se va fer a Barroso, a Portugal. Em deia que com a fruit d'aquesta participació al projecte Valsipam s'ha fet una exposició que seria una mirada en 3D a les oliveres mil·lenàries, que ja ha començat el seu recorregut pels diferents pobles i jo, per exemple, a Santa Bàrbara la tenim demanada per al 29 d'abril.
L'he pogut veure a Ulldecona, a la seva inauguració, i la veritat és que és espectacular. Són unes fotos fetes en 3D, que les has de veure en aquelles ulleres roges i blaves, i la veritat és que és espectacular l'efecte tridimensional que fan. I també s'ha fet més recentment un vídeo virtual en el qual tu pots visitar de manera virtual uns arbres, unes oliveres monumentals, que penso que és un projecte pioner, perquè fins ara les visites virtuals se feien molt a edificis, a carrers, a monuments, però el que és un arbre, poder visitar un arbre, donar la volta al voltant i veure-lo des de tots els punts de vista, penso que és una novetat i pront la podrem gaudir també. I dit això, jo com a president m'acomiado, com ha dit l'alcalde Guillem Alsina, ha sigut una experiència molt enriquidora, representar aquests 27 pobles, que sempre portaré una miqueta al meu cor, me porto molt bon record. Me queda un per visitar, que és Herbers, i li prometo aquí a l'alcalde d'Herbers que no tardaré en fer la visita. I bé, molt orgullós d'haver pogut contribuir de manera modesta, sempre amb l'ajuda inestimable de Tere, la gerent, de Jaume i de tots els treballadors, que te posen les coses molt fàcils a l'hora de fer el treball, i que segur que al nou president també li posaran el més fàcil possible i segur que tindrà un mandat ple d'èxits i d'encerts, que és el que se diu. Moltes gràcies a tots i ara, si us sembla, li passo la paraula al president entrant i us farà una mica d'explicació dels projectes que tenim per davant. Ja, molt content de poder representar des del meu municipi els 27 municipis de la taula del Sénia. Som dels municipis més venuts que en prenen part d'aquesta mancomunitat i és un orgull poder representar-los a tots. Moltes gràcies per l'acollida i, Antonio, moltes gràcies per tot el treball que has fet aquest any i espero poder dir el mateix l'any que ve, que segur que serà així. I anem a passar a comentar les línies d'actuació que es faran durant el 23 per a la taula del Sénia. En quant al pressupost, per a aquest any el pressupost serà de 702.327 euros, el qual suposa un augment del 19% sobre el 2022. El pressupost anual ha anat pujant a poc, gràcies sobretot a les ajudes de diputacions i de la Comunitat Valenciana en matèria d'ocupació. En temes d'ocupació per aquest 2023 seran tres línies de treball. A través del Labora de la Generalitat Valenciana s'està realitzant el taller de la taula del Sénia als 15 pobles valencians, en una durada de 12 mesos. També, a través del Labora, tenim quatre tècnics treballant en diverses matèries, en un treball a 12 mesos també. I també del Labora de la Generalitat Valenciana s'està fent un itinerari formatiu de 3 cursos en un orientador i 10 participants. En quant a temes de turisme, per aquest any 2023, gestionarem i ampliarem el contingut del microcite Ruta Oliveres Mil·lenàries, fet per turisme de la Generalitat Valenciana, dintre del conveni signat al seu dia pels dos governs en matèria de turisme. Gràcies al projecte Valsipam, s'està treballant amb els tècnics municipals i empreses davant les noves convocatures d'ajudes Next Generation de la Unió Europea i s'està estudiant la presentació d'algun projecte. En quant a les tres diputacions, seguim tenint el seu ajut destinat principalment a actuacions en matèria d'oleoturisme. I, com a novetat, també tindrem la 18a mostra de la taula del Sénia, que serà l'11 de juny a Canelo Roig. En jornades europees de patrimoni se continuarà el que es va fent durant els anys anteriors i el tema escollit per enguany serà patrimoni viu. Seguirem l'experiència dels anys anteriors per la supervisió del Consell d'Europa i el Ministeri de Cultura i en gran col·laboració dels ajuntaments, entitats de tota mena i alguns tècnics i persones que fan les seues aportacions. Això està previst de fer-ho durant els mesos de setembre a novembre. En temes d'agricultura i marca de garantia oli farga mil·lenària i CIPAM de la FAO, se seguirà treballant conjuntament amb els sectors privats, membres de l'Associació Taula del Sénia, en tot el referent
a la gestió de la marca de garantia Oli Farga Mil·lenària. I després que aquest any hagués sigut la pitjor collita que recorde, les perspectives doncs esperem que siguin un poc millors per aquest any. Al final de 2022 hi havia 6.827 oliveres mil·lenàries inventariades a 23 municipis del territori Sénia. Però l'inventari, per suport, se segueix revisant i actualitzant constantment. Després dels anys del Covid, esperem que enguany se pugui anar a recollir el reconeixement com a CIPAM de la FAO i també el Premi Recomet a la millor olivera del Mediterrani. Com tu has comentat abans, la coordinació de temes relatius al riu Sénia i els pobles de la seva frontera. S'ha signat un protocol general d'actuació entre la Generalitat Valenciana i la Generalitat de Catalunya, amb David Rodríguez i per part de la Generalitat Valenciana amb Elena Cebrián i la Mancomunitat de la Taula del Sénia amb Antonio. Aquest protocol té per objecte d'establir les línies generals d'actuació per tal d'impulsar conjuntament les actuacions següents per al desenvolupament econòmic i social del territori Sénia. I en concret es detallen aquests nous punts. Promoure el sector turístic i en especial les oliveres mil·lenàries. Afavorir l'agricultura i el medi ambient. Fomentar les polítiques d'ocupació. Compartir experiències en matèria de cultura. Millora d'infraestructures al voltant del riu Sénia. Desenvolupar actuacions en l'àmbit de la salut. Compartir programes educatius. Promoure actuacions per lluitar contra el despoblament i accions per fer front a les emergències. Està pendent de fixar-se la data per celebrar aquí al territori Sénia l'acte de posada en marxa del protocol i la constitució de la comissió mixta de seguiment del mateix.